Comencem la darrera intervenció de la jornada. Tenim el plaer de comptar amb la Najat El Hajmi. De la seva experiència, el més destacable és que és escriptora. Ella va néixer al Marroc, però va venir a viure aquí a Catalunya ja de ben petita. Ha estudiat filologia àrab i ha publicat 3 llibres. Jo també sóc catalana, del 2004, L'últim patriarca i La caçadora de cossos. I actualment col·labora amb El Periódico, amb Catalunya Ràdio i abans ha estat mediadora a Vic i a Granollers. Ara us deixo amb ella, que ens farà aquesta conferència de clausura de la jornada d'avui. Bon dia a tothom. En primer lloc, volia agrair tant a la Fundació Jaume Bofill com a la Caixa que em convidin a estar aquí amb vosaltres. També m'haig de disculpar perquè vaig dir que parlaria d'unes coses i després passa com quan escrius, que penses que parlaràs d'unes coses escrivint i al final acabes parlant d'unes altres. Vull dir que si teniu alguna queixa respecte a això i us pensàveu que us explicaria una altra cosa, no és culpa dels organitzadors, sinó només meva. M'heu convidat avui en el marc d'aquestes jornades dedicades al foment de la lectura i la primera cosa que us he de dir és que, de fet, no en tinc ni idea de com es fa això de fomentar la lectura. Encara que sembli estrany, no he fet mai res per convèncer ningú de que ha de llegir i encara menys de que hagi de llegir llibres. Suposo que m'ha marcat el fet de créixer com a única lectora en un entorn on la meva dèria per passar hores i hores llegint no era del tot entesa. Per sort, una sort relativa, els meus pares arrossegaven un prejudici, el prejudici dels analfabets que ho són, perquè no han tingut una altra opció, no d'aquells analfabets que ho són per decisió pròpia, i creien que la lletra impresa està per damunt de qualsevol altra cosa. I creien que si llegia era perquè m'agradava estudiar i formar-me. Ho veien com un signe de formalisme i seriositat, perquè donaven per fet que qualsevol cosa que hi hagués entre les tapes d'un volum seria per defecte bo, recomanable, molt probablement decent. De vegades penso que si haguessin sabut realment el que llegia, si haguessin sabut, per exemple, el que explicava Quim Monzó als seus contes, m'hauria passat com els ha passat altres escriptors amb pares lletrats que m'haurien prohibit llegir segons quines coses. En tot cas, independentment de que els meus pares poguessin pensar del que poguessin pensar els meus pares, per mi llegir sempre va ser un plaer solitari. Suposo que ho és per tothom, però per mi era gairebé un secret. El plaer que em provocava la lectura era un plaer meu i de ningú més. Crec que l'altra única experiència vital que he viscut amb aquest secretisme ha estat el sexe i encara crec que he parlat més de sexe que no pas de lectura. N'he parlat poc, eh? Potser per aquesta raó no sé fer això que fan tants dels meus col·legues de professió, de resseguir les lectures que els han marcat, els llibres que han llegit, etc. Però de fet, si m'hi fixo bé, a part d'una activitat plaent, íntima i secreta, la lectura l'he viscuda també com una religió meva. I només meva. En els temps en què encara era musulmana, una de les conclusions a les que vaig arribar en tant que persona que vivia en un entorn multireligiós era que un dels problemes més importants per a la convivència entre persones de diferents creences era, sens dubte, el proselitisme. Jo veia que una coexistència més o menys pacífica entre moros i cristians podia ser possible sempre i quan no s'entrés en el terreny pantanós de voler convèncer l'altre de convertir-se a la pròpia religió. A aquesta idea no hi vaig arribar de la nit al dia, per descomptat. Al principi, com a bona musulmana, vaig patir molt, perquè sabia que els meus amics d'escola, els meus veïns, les mestres que tant estimava, tots anirien a l'infern, pel simple fet de no ser seguidors del missatge del profeta Mahoma, i això em va angoixar durant molt de temps. No podia consentir que les persones que m'importaven acabessin cremant eternament i em penso que deuria pensar convèncer-los de convertir-se. A més, com qualsevol estafa piramidal,
a les religions, se sol incentivar que convencis altres per sumar-se a la teva fe. No vaig trigar a descobrir que entre aquells que anirien a l'infern hi havia persones que no creien en cap Déu i que, per tant, no és que estiguessin equivocats del sistema, sinó que estaven completament fora de sistema, i que també hi havia uns altres que pensaven exactament el mateix de nosaltres, que aniríem a l'infern per no ser cristians com ells. Vaig anar observant aquestes coses i vaig arribar a la conclusió que el millor que es podia fer per garantir la pau i la bona convivència era deixar que cadascú seguís amb les seves creences, i vaig assumir que fer proselitisme podia ser incendiari. Aquesta època era de la primera obertura d'una mesquita a Vic i va haver moltes protestes dels veïns contra això, vull dir que potser això em va influir d'alguna manera. En tot cas, la conclusió general era que no cal convèncer altres persones d'allò que a mi em sembla important, fonamental, ni tan sols si la finalitat de convèncer-los era que tinguessin una millor vida. Jo no havia de voler imposar la meva manera de veure les coses als altres, i més veient com els altres eren majoria. A casa, ja us ho he dit, ningú llegia. Però és que a l'escola tampoc no hi tenia gaires companys aficionats a la lectura. Com a mínim, públicament, ningú es reconeixia com a lector. O sigui que la meva era una passió solitària que aconseguia compartir amb un nombre molt limitat de persones. No era una afició gaire compartible i més aviat era poc popular, o sigui que vaig aprendre a ser discreta primer i després amagar-me'n fins i tot a l'època de l'institut. Em direu, però tens fills? Bé, tinc fills, si no ho sabíeu. Segur que els has intentat inculcar aquesta religió als teus fills, la religió de la lectura, no l'altra. Doncs la veritat que activament he de dir que no. Tinc un fill de 14 anys i una nena de gairebé 3. Al meu fill gran li he comprat llibres, l'he portat a la biblioteca, me l'he endut a les meves presentacions dels meus propis llibres perquè no el podia deixar amb ningú i no podia pagar cangurs. Però realment no he fet res per fer-lo llegir. No li he dit, té, llegeix, que això et farà més ric, més feliç a la vida. És clar que m'ha vist llegir, això sí. També he fet una cosa que sembla poc important, però que ha sigut decisiva per tal que ell esdevingués un lector voraç, que és el que és ara mateix. Li he apagat l'ordinador. Clar, això és una mica de contrast amb la ponència anterior, no? Però li he apagat l'ordinador, la consola quan en tenia. No té mòbil. I he apagat la televisió o he posat alguna cosa que a ell no li interessa gens. I si veniu algun dia a casa veureu que els nens no tenen mai el comandament a distància. Doncs el que tinc comprovat és això, que quan apagues tots els aparells, els nens es busquen la vida per entretenir-se. Bé, abans intenten que siguis tu el seu entreteniment, la seva distracció, i volen que juguis amb ells. I els has de recordar que aquesta no és una de les teves obligacions constitucionals, com surt a les pel·lícules americanes. Jo amb el meu fill gran he estat molts anys sola amb ell, fent de mare, de pare, de transportista, de cuinera, de netejadora, de planxadora, mentre treballava, estudiava i escrivia, però ningú m'estalviava la frase «és que no jugues mai amb mi». El problema d'aquesta tàctica que us deia abans, de tancar els aparells i no permetre que hi accedeixi, a menys que sigui estrictament necessari, en cas de que ho hagin de fer deures, és que et deixa molt pocs recursos per castigar-los. No pots dir, et quedaràs sense ordinador, sense tele, sense consola, perquè ja no en tenen. Jo aquest estiu m'he vist en una situació extrema. Havíem demanat al meu fill que arribés a un mínim de notes, que no us la penso dir perquè no us penseu que sóc una mare de déspota. I perquè jo crec que el pitjor que es pot fer amb un nen que pot tenir un determinat rendiment és exigir-li per sota d'aquelles capacitats que té. El fet és que el seu rendiment va ser una mica per sota del que li havíem demanat. I clar, l'havíem de castigar. I com ho havíem de fer? Doncs prohibint-li l'única cosa que li quedava, que era llegir. De manera que tot aquest estiu ha estat sense ni un sol llibre a l'habitació. Bueno, no era tan dur el càstig perquè el deixàvem anar a la biblioteca i a la biblioteca podia llegir. Vam treure com dues caixes de llibres de la seva habitació.
I quan a començament de curs li vam regalar un llibre per donar per finalitzat el càstig, no us podeu imaginar el ràpid que se'l va llegir. Va trigar una tarda. Doncs, com que no us puc parlar de com fomento jo la lectura, perquè no ho faig, vull dir, he pensat explicar-vos els meus orígens com a lectora i com a escriptora. I aquí hi ha un tema que no podré obviar, que per molt que m'entesti no podré deixar de mai de banda, que és el de la immigració. Fa uns anys m'indignava molt que em convidessin sempre a parlar d'immigració. I quan em feien entrevistes jo deia, jo de petita volia ser escriptora, no immigrant. Són aquestes impertinències de la joventut. Ara em vaig fent gran, eh? I veig una mica com n'era d'absurd aquest posicionament. A veure, no era lògic que em preguntessin sobre immigració a ser escriptora. Crec que aquesta era una queixa pertinent. Entre altres coses, perquè parlar d'immigració, si no et dediques a estudiar-la, és una mica agosarat per no dir que ratlla l'entrusisme professional. D'altra banda, perquè el fet sol de ser filla d'immigrants no et converteix en experta en el tema, ni molt menys. El que passa és que t'hi veus, t'hi trobes, no tens tant de marge com no, per no fer-ho. O en el fons, també suposo que tens l'esperança que la teva veu podria servir per canviar alguna cosa. Que amb els anys trobo que és molt difícil, però l'esperança hi deu ser, perquè si no, de què seguiríem donant el nostre punt de vista sobre tot això? És com el fet d'haver sigut mediadora. Quan a mi m'ho van proposar a Vic, jo no sé si volia ser mediadora o no. De fet, no sabia ni el que volia dir ser mediadora. Però no tenia moltes opcions. Havia intentat fer de dependenta de botiga i d'altres coses, però només aconseguia fer feines que els biguetans de tota la vida no volguessin fer. I us explico una anècdota així. Vaig tenir la idea, després de molt de temps, d'estar buscant una feina d'aquest tipus, que hi havia una botiga de roba en la que potser a mi em voldrien, que era Benetton, i vaig portar el currículum. Però no, perquè la dependenta que hi havia em va mirar de dalt a baix i va dir, tu? I bueno, ja vaig perdre tota esperança. Pues que a part de que no tingués moltes opcions, crec sincerament que ser mediadora m'era o em va ser útil a mi mateixa, més enllà de que necessités la feina. Vaig aprendre molt. Vaig conèixer moltes famílies que havien passat pel mateix que la meva i em vaig anar fent més conscient de tots els elements que incidien en aquella realitat social concreta. En tot cas, i em perdonareu l'autoanàlisi que faig aquí en directe, quan em preguntaven per immigració i jo deia que n'estava farta, que volia ser escriptora i res més, en realitat estava expressant una cosa més profunda i preocupant que la simple nosa que em feia el tema. Jo repetia que volia ser una escriptora normal, no una escriptora immigrant, de la mateixa manera que deia que volia ser una escriptora a seques i no una dona escriptora. El que es dedueix d'això és que la condició d'immigrant no és desitjable, no és una cosa bona. Ara m'estic fent gran, ja us ho he dit abans, i he decidit que això ho hem de canviar, que ho hem de girar completament. També perquè durant un temps he deixat de parlar d'immigració, m'he distanciat una mica del tema i això et dona una altra visió de les coses. Suposo que no volia ser considerada immigrant perquè em sentia part de les conseqüències del procés migratori del meu pare, més que artífex principal d'aquest procés. Però no ens enganyem, també perquè ser immigrant no està ni de bon tros ben considerat. Ho veia clarament quan començava a escriure. Encara que tractava temes que m'eren propers i les meves protagonistes eren dones de la meva família, d'altra banda, com fan molts escriptors, alguns dels comentaris que em feien era que escrivia tan bé, tan bé, tan bé, que algun dia podria arribar a escriure sobre qualsevol cosa que volgués. Fins i tot, i això ho recordo perquè m'ho va dir algú, que l'opinió del qual m'importava bastant, fins i tot podràs escriure des de la perspectiva d'un home. Com si això fos el súmum per a una escriptora com jo. Podré donar el punt de vista d'un home, suposo que un home blanc, i això em convertirà en una bona escriptora, finalment. Com si a la literatura el que li faltessin fossin precisament els punts de vista dels homes blancs.
Per això mateix, quan havia fet un treball important buscant una veu, un estil, les paraules exactes, la forma, el fons del text que tenia entre les mans, si les persones que hi sortien eren d'aquest subgènere, que era l'immigrant, sempre acabaria sent considerada escriptora, considerada d'aquesta manera, una escriptora de la immigració, una dona escriptora que escrivia sobre dones. Doncs jo vull començar, com us he dit abans, a canviar això, a fer que la condició d'immigrant, o a reconèixer, més que fer, més que un defecte, sigui un orgull. Hauríem de fer un dia de l'orgull immigrant, una mena de... Perquè la necessitat que sentim molts fills d'immigrants aquí a Catalunya d'esdevenir normals neix perquè hi ha una idea, una concepció de la immigració que impera i s'imposa, que és que la immigració desitjable, la bona, la que volem, és la dels que s'integren i acaben no només oblidant-se dels seus orígens, sinó de la seva condició d'immigrants, és a dir, dels seus orígens migratoris. Cosa que en molts casos en realitat vol dir oblidar-se de l'origen de moltes desigualtats socials que arrosseguem des d'onades migratòries anteriors a la nostra. Potser no n'hem estat conscients perquè estàvem immersos en aquest procés que en diem integració i fèiem tots els esforços necessaris per impulsar-nos cap a un futur diferent. Però el cert és que la nostra visió de la immigració, nostra vull dir dels que som fills de la immigració, i per tant de nosaltres mateixos, hagués sigut molt diferent si haguéssim crescut en un context que no veia sempre el nouvingut com a sospitós habitual. Em direu, això passa tot arreu, és normal. A tot arreu els immigrants són tractats pitjors que els considerats autòctons. No sé si a tot arreu passa igual, però en tot cas no hauria de ser així. I jo crec que no hauria de ser-ho especialment aquí, a Catalunya. Durant molts anys, la veritat és que, tot i viure en contacte directe amb immigrants, crec que els fills dels immigrants no ens hem sentit identificats amb aquesta condició. Perquè ningú vol ser immigrant. Com deia Manuel Delgado, immigrant, qui és immigrant? Immigrant l'últim. Era tan dolent ser immigrant que ni els fills no ho volíem ser o semblar. Però una de les coses bones d'aquesta crisi actual és que hem parat molt al ritme i per desgràcia ens hem vist en situacions mai imaginades durant els anys de bonança. I crec que hem pogut reflexionar sobre aquests temes en profunditat. Quan l'actual situació de crisi econòmica ha posat davant de molta gent l'opció de la migració com a única solució, hem canviat molt el nostre punt de vista sobre el tema. No és el mateix pensar en la condició d'immigrant quan un no ho ha estat mai ni té perspectives de ser-ho, que quan un es veu obligat a ser-ho. No puc dir que personalment hagi hagut de passar per aquest tràngol, perquè tot i que les vendes dels llibres han baixat molt i les col·laboracions també, no m'he vist encara tan afectada per la crisi com per haver de marxar. Però sí que he vist de ben a prop persones que ho han hagut de fer, gent d'aquesta que en diem d'aquí de tota la vida, a qui el país no ofereix cap expectativa de viure una vida mínimament digna, i d'altres que, com nosaltres, van venir de petits o de més grans, però que ara, havent obtingut la nacionalitat espanyola, han decidit marxar a un altre país de la Unió Europea. Lo del retorn, això que en diuen el retorn, que és una cosa que també s'ha... Jo crec que deu ser minoritari, perquè la gent no va enrere, vull dir, no... I tampoc no tens on tornar, perquè no és... Però bé, aquest és un altre tema. Hi ha famílies senceres que després d'haver passat per tot el procés dolorós, costós, lent i costerut d'haver-se de fer un lloc aquí, ara han tornat a marxar. Una vegada un entomòleg em va explicar que estudiava unes papallones que tenien una forma curiosa de migrar. De l'Àfrica del Nord, crec que subsahariana, de l'Àfrica subsahariana al nord d'Europa. Es tracta de les papallones del car que, implicant 6 generacions de papallones, fan com 6.500 quilòmetres. Quan penso en algunes de les famílies que han marxat a Bèlgica o a Alemanya o a França, no puc recordar pensar en aquestes papallones. I més que mai, tinc una gran admiració per qualsevol persona que en qualsevol lloc del món decideixi emprendre un viatge migratori. Ser immigrant no només no és un defecte, ni una discapacitat o un problema, és una qualitat que no tothom pot tenir. Es necessita coratge,
molt de coratge, perseverança, una força interior enorme, una resistència mental i física que només les persones més preparades poden tenir. Quan veiem imatges de la tanca de Melilla amb totes aquelles persones enfilades mirant de passar cap a aquest cantó, quan pensem en tot el que han fet fins a ser allà, en tot el que han passat, en què molts d'ells potser venen de guerres, de fams, de traves de tot tipus, inclosa la de passar pel Marroc i la seva policia, que no és poca cosa, aquesta gent són els que realment suposen un perill per al nostre magnífic estat del benestar? De debò? Uns homes joves, forts, resistents, incansables, que no es deixen vèncer per cap de les enormes adversitats que se'ls posen per davant? Aquest és el nostre perill, de debò? Una de les coses bones de la crisi també és que en part s'ha desmuntat aquesta utilització que es feia de la immigració. Us heu fixat que a les enquestes d'opinió la immigració ja no apareix entre els temes que més preocupen a la ciutadania, quan abans ocupava els primers llocs? Abans de la crisi era tan fàcil dirigir el malestar ciutadà cap a l'immigrant. La gent que vivia amb els mínims coberts tenia una por terrible de perdre aquesta situació que havia aconseguit i la classe mitjana tampoc volia baixar. I totes aquestes pors, que de fet no eren més que la intuïció d'estar en la corda fluixa i de que en qualsevol moment podies caure, eren hàbilment canalitzades o fetes canalitzar pels nostres dirigents cap als últims d'arribar. Fomentar l'odi o la sospita cap a l'immigrant sempre va ser molt rentable. Mentre aquesta fos la preocupació, no ho serien l'atur, la sanitat, l'educació o la corrupció polítiques. I encara es fa servir això. Ho tinc comprovat. Cada cop que apareix un cas de corrupció del PP, s'enfoquen les càmeres cap a les tanques de Melilla i si no hi ha ningú enfilat es parla d'una amenaça jihadista a dintre de casa. O sigui que de forma individual jo vull reivindicar l'orgull d'immigrant. Però és que aquí a Catalunya, a més, tenim un altre fet important que hauria de ser estudiat, reivindicat com a propi. Estudiat, vull dir, estudiat a, no sé, a les escoles o als instituts, perquè hi ha gent que sí que es dedica a estudiar. Catalunya és un país d'immigrants. Si una cosa caracteritza l'essència catalana és el fet que tothom procedeix d'un lloc a un altre, ja sigui des d'ara o des de fa generacions, començant per la mateixa marca hispànica. Ja sé que no es diu mai així, que Catalunya és terra d'immigrants, perquè el que es diu és que Catalunya és terra d'acollida. Doncs jo no estic d'acord. Què vol dir terra d'acollida si tots venim de fora? Qui acull aquí? A més, és que és el país mateix que necessita immigrants. No és que els immigrants vinguin aquí perquè tinguin la dèria de fer desaparèixer Catalunya com a país, que és una idea que travessa molts dels discursos que es fan sobre la immigració. No, és que els demògrafs estan cansats d'explicar que aquí hi ha un dèficit de natalitat estructural i que sense gent vinguda de fora ja hauríem desaparegut, de fet. I en comptes de pensar-ho així, ens expliquen la història que amb tanta gent de fora desapareixerem, que serem una societat diferent. Jo estic convençuda que sí, però això no té per què ser negatiu. Hi ha diversos mecanismes amb els quals una societat pot marginar un dels seus grups i fer que es vegi com a normal, acceptable, fins i tot desitjable, que aquest col·lectiu no tingui els mateixos drets que la majoria. A mi m'agradaria parlar aquí de dos mecanismes concrets que crec que toquen de ple el tema que estaria més vinculat al de les jornades, que és el de la literatura. D'una banda, fer creure que la intimitat de l'altre és diferent i de l'altra és el fet de no representar-lo culturalment. L'estratègia més clàssica és la de fer creure que a la majoria que un determinat grup o subgrup viu íntimament de forma diferent, que dins de casa seva fa les coses d'una altra manera, que la forma que té de relacionar-se no té res a veure amb la nostra, que el seu dolor, el seu gaudi, el seu enuig, el seu amor o el seu odi són completament diferents dels nostres. Gràcies al fet que hem interioritzat això, el que la intimitat de l'altre és diferent de la nostra, podem acceptar que es vulnerin drets fonamentals de les persones.
Al llarg de la història, ja ho sabeu això, ha legitimat les colonitzacions en missions civilitzadores, les termínies, genocidis, però també legitima coses més properes com la llei d'estrangeria. Us explico una anècdota molt concreta i que em va tocar molt de prop. Fa 3 anys la meva mare es va posar malalta, estava molt malalta. Llavors, li hagués anat molt bé poder-se envoltar de la seva família, no només dels fills, sinó de les seves germanes, bàsicament. I era impossible, perquè la llei d'estrangeria estableix que les persones que viuen de la frontera de Melilla-Llà no poden travessar si no és per una raó, si no és per necessitat, bàsicament, amb un permís de treball, una oferta de treball, etc. I per tant, una cosa tan simple, no? És només un exemple de com assumim que és normal, el que és normal, que és normal que nosaltres, en tant que immigrants o fills d'immigrants, haguem de tenir menys drets que la resta de persones. Només si algú considera que el patiment de la meva mare és diferent del patiment d'algú amb DNI espanyol, pot assumir com a normal aquesta discriminació. Jo vaig créixer amb aquesta idea, assumint amb normalitat la discriminació quotidiana. Els que ho veien més normal, de fet, eren els mateixos immigrants. Ens deien, home, esclar, és que estem a casa seva, és la seva terra i ells manen i decideixen com es protegeixen. I jo pensava, però quina terra? Però què protegir, de què? Si nosaltres només venim aquí i el que fem és estar-hi i mirar de viure-hi amb normalitat i treballar i etc. No? Suposo que d'alguna manera, des de dins del col·lectiu marroquí, si és que es pot parlar d'una cosa així, també ens hauríem vendre la idea que els catalans eren en essència molt diferents de nosaltres i que per això en el fons, per molt que hi convisquéssim i ens fessin amics d'ells i els tinguéssim de companys, en el fons hi hauria un punt en què no ens podríem entendre. Crec que aquí el component religiós era el rellevant, no des d'un punt de vista fanàtic, però sí com a costums. Que un musulmà no voldria viure mai amb algú que menja porc i beu alcohol i coses d'aquestes. No ho sé, però recordo els missatges que donaven a entendre el mateix que els que legislaven sobre immigració i emetien discursos sobre la mateixa dient que els nouvinguts no seran mai com nosaltres, ni que s'integrin. La idea principal era que les nostres intimitats eren massa diferents. Imagineu-vos el que comporta viure en aquestes circumstàncies, pensant sempre que els dos grups amb els que et relaciones són massa diferents. Jo observava molt, i escoltava, i callava, i arribava a les meves pròpies conclusions. La més important va ser gràcies a la lectura. Jo no tenia manera d'entrar a una casa catalana, a la intimitat dels catalans, per esbrinar si realment eren massa diferents de nosaltres. Però vaig tenir una sort, una gran sort, que és que vaig descobrir la biblioteca amb una excursió que va organitzar l'escola. I ja no vaig parar de llegir. Suposo que la primera curiositat hauria de ser entrar a les cases dels catalans per saber com eren, perquè teníem amics, teníem veïns, però no entràvem a dintre de les cases. No ho sé perquè faig una trampa que és una mica reescriure el passat, però una cosa la tinc molt clara. Em vaig poder arrelar al país gràcies a la lectura, perquè amb la lectura vaig suplir totes les carències que patia en aquells moments. Havíem vingut del nord del Marroc, havíem deixat la família extensa allà, havíem abandonat el lloc, la llengua, molts elements de la vida quotidiana. Deuria trobar a faltar moltes coses, deuria sentir-me molt sola. Però de cap manera no ho recordo així, no recordo les pèrdues. Només un gran entusiasme, la il·lusió d'estar aprenent moltes coses. I vaig tenir la llibertat absoluta d'anar-me configurant les lectures, els referents, i així em vaig anar fent gran, buscant els llibres a cada moment el que necessitava. Vaig esbrinar que dins de les cases no eren tan diferents, que ens fereixen les mateixes coses, que ens mouen emocions molt semblants. Va ser un alleujament. A partir de llavors podria projectar-me a futur al lloc on havíem anat a parar, perquè els seus habitants, en essència, no estaven tan lluny com ens havien fet creure uns i altres. Una anècdota així com molt insignificant.
A Mirall Trencat hi ha una escena en què l'Armanda, la minyona, es dedica a treure les mosques de la cuina i ho fa amb un drap, no? Obre la porta i treu... Aquesta cosa tan simple i tan banal, a mi em va fer una il·lusió tremenda llegir-la, perquè aquesta escena l'havia viscuda durant tota la vida a la casa dels meus avis allà. I recordo la fascinació de descobrir que això, que aquí també es ventaven les bosques de la mateixa manera que allà. No? Però a part d'aquest accés a la intimitat, les lectures em van permetre una altra cosa molt important, fer-me el lloc a través dels llibres, fer-me meu el lloc, vull dir, assumir la història, la forma de veure les coses, d'entendre el món, però no des d'una perspectiva teòrica, sinó des d'allò particular, que això ho fa la literatura. Sumar-me d'alguna manera a una tradició concreta. El que em va costar molt llegint va ser veure'm emmirallada. I aquesta és l'altra forma de fer que un col·lectiu esdevingui marginat en una societat. La seva no representació. En això us recomanaria molt la lectura del Malestar en la cultura catalana del Josep Anton Fernández, que assenyala molt bé la infrarepresentació de la immigració en les creacions culturals del país. Sobretot tenint en compte el que hem dit abans, que la immigració és un element fonamental de la societat catalana. Quan tot un col·lectiu de persones no apareix en les representacions que una societat fa de si mateixa, la conseqüència directa és que aquell col·lectiu és invisible, no és reconegut i, per tant, difícilment podrà reivindicar-se com a part del conjunt. Jo llegia i llegia, però no em veia emmirallada en res del que llegia. Només un cop va semblar una mica miratge, que era el començament del mecanoscrit del segon origen, perquè el protagonista, el noi, era negre. I llavors vaig pensar, hi ha esperances de que algun dia em trobo una protagonista, nena o noia marroquina, formant part de la literatura catalana. Per sort, el món és molt ampli i vaig buscar en altres tradicions literàries i vaig trobar alguns llibres que van pal·liar una mica aquesta sensació de ser invisible. Sobretot el món francòfon i anglosaxó, però no acabava de veure-m'hi. Fet i fet, la nostra situació era tan concreta, no és que fóssim marroquins, però vull dir, no era marroquins, sinó rifenys, vinguts de l'àmbit rural a una ciutat mitjana de l'interior d'un lloc com Catalunya, una situació molt concreta. Era molt demanar de trobar una novel·la que parlés del tema. No que parlés del tema, sinó que representés aquesta situació. Però és que crec que la immigració en general està poc representada tant en literatura com en altres mitjans. Més cal veure TV3, per exemple. Jo ja sé que té molts altres problemes TV3, no? Però no sé, les cares que hi apareixen sempre són del mateix tipus, no? I no... Si no és per fer un programa específic parlant sobre la immigració i en surtin immigrants parlant de ser immigrants. Però bueno. En tot cas, el meu àmbit és el de l'escriptura i a aquestes alçades crec que un dels meus principals motors per escriure és precisament aquest, el de voler-me veure representada. I si no et donen un mirall, què has de fer? Doncs fer-te'l tu mateixa. Per això ja no crec que hagi de decidir entre ser una escriptora normal i una de la immigració. El que escric neix directament del que sóc i per això escric des del que sóc. Filla d'immigrants rifenys a Catalunya, dona, mare, amb els temes que em preocupen en ment quan escric, amb les inquietuds que tinc que m'acompanyen quan ho faig. I us diré una cosa, si no fos perquè socialment el fet d'estar en la situació en la que estic ha estat sempre tan estigmatitzada, la cosa en si és molt divertida. Jo m'ho passo realment bé escrivint. Escric bàsicament per mi i perquè quan no ho faig em poso malalta, però també crec que escrivint sobre allò que considero important és d'alguna manera una forma d'homenatjar persones que he tingut molt a prop i que han patit moltes injustícies, moltes més de les que m'ha tocat patir a mi. Persones amb molt de coratge, amb moltes virtuts que o bé han estat invisibilitzades o bé marginades directament. I jo no he pogut fer molt per elles. M'he sentit molt impotent, de fet, durant molts anys.
però tinc la sensació que si les represento, alguna cosa hauré fet. O almenys és la mena d'escriptora que m'agradaria ser. Quan recordo i penso en els itineraris vitals de tantes dones com la meva mare, en el camí que han fet i com han estat jutjades i com ningú els ha donat mai la paraula per tal que diguessin el que pensen, no puc fer més que mirar de representar-les. És el meu deute amb elles. Però escriure, a part de ser mirall, també és memòria i apaivagar la pèrdua. Mirar de no fer-la, de que no sigui de que les pèrdues no siguin tan profundes. Jo, com tots els que estem en la situació que us estic descrivint, he perdut molt en aquest trànsit vital, com tothom que viu un canvi important a la vida. Però d'alguna manera escrivint crec que intento recuperar coses que ja no podré viure més, perquè ja no formen part de la meva realitat. El paisatge, les olors, els gustos i sobretot una cosa importantíssima, la llengua. Crec que una de les coses que més desarrelen a la vida és la de perdre la llengua materna. Bé, jo no l'he perduda perquè la meva mare segueix parlant amazic, jo segueixo parlant amazic amb ella, però com que se'n va tornar a viure allà, això redueix les meves situacions comunicatives en amazic a un parell de trucades al mes. I clar, m'ho noto, cada cop parlo pitjor l'amazic i ella també ho deu notar. Però el procés jo crec que va començar molt abans, va començar amb la nostra arribada mateixa. És molt complicat mantenir al mateix nivell, en mateix nivell la llengua materna que la de l'entorn, quan l'entorn predomina per presència, per hores, per mitjans, per ser llengua d'escola, per esdevenir llengua de relació, per ser després, com ha estat en el meu cas, la llengua de la família. Però altre cop l'escriptura esdevé útil. Fins ara havia estat tímida amb aquest tema perquè tenia personatges rifenys parlant en català com si res. És una convenció. El que jo escric m'ho publica una editorial catalana, o sigui que els lectors seran majoritàriament catalans. Per tant, per molt que digui que jo escric per tothom, aquestes coses que diem els escriptors. Per tant, no és que jo no recordi que els meus lectors són els que són, o que no és normal que els meus personatges parlin entre ells en català, sinó que m'amollo a la convenció d'escriure la novel·la amb la llengua que la determina. Només m'havia permès alguna concessió, com ara algun amaziguisme a dins del text, de vegades amb nota a peu de pàgina, de vegades no. Però ja em vaig deixant anar i ara estic amb una novel·la que precisament va d'això, de la impossibilitat de traslladar al text el que s'esdevé en la llengua de la meva mare, en el pensament. No tot és clar, però algunes expressions, algunes paraules concretes que es fan difícils de traduir. I aquest és, crec, l'altre gran motor de la meva escriptura. El de mirar de trobar la llengua que em serveixi per representar-me. El de traduir una realitat diferent de la catalana a la llengua catalana. És una tasca curiosa perquè no tinc precedents i no sé com ho he de fer. Però també és apassionant perquè és explorar un terreny nou i descobrir coses noves contínuament. No em costa, és una cosa que he fet tota la vida. La llengua de la meva mare no té diccionari. No s'escriu. I tot es basa en l'experiència que hem anat agafant els que ens hem vist en aquesta intersecció. De manera que opto per anar desgranant el mateix text les dificultats que això comporta, amb les imprecisions que pateix la traducció que improvisem els que vivim en entorns multilingües. Jo aconsellaria, de fet, aquest exercici i crec que serà l'única aportació que us podré fer en relació amb la lectura. Jo sé que els mestres sempre us demanem tot, cada cop us demanem més coses, però crec que per esdevenir part del lloc on viuen, seria molt profitós que els alumnes fills d'immigrants fer aquest exercici, el d'intentar traslladar a la llengua d'acollida la realitat que tenim al cap expressada en un altre idioma. Ja sé que no és lectura, pròpiament dit, i que estem acostumats a pensar que si algú no llegeix, difícilment podrà escriure. I és veritat, si no llegeixes, tindràs molts pocs recursos a l'hora d'escriure, però crec que quan un veu que pot ser protagonista d'una història, que pot ser artífex de la seva pròpia representació, és difícil que no s'hi enganxi.
I aquesta és només l'única idea que tinc per avui. Gràcies. Moltes gràcies, Najat. Només dos apunts de caire pràctic. Les presentacions que heu vist durant la jornada d'avui estaran a partir de la setmana vinent a l'Slideshare de la Fundació Jaume Bofill i per tant les podreu consultar. I l'altra cosa, us escriurem també al llarg de la setmana vinent, us enviarem l'enllaç a les presentacions i també us enviarem un enllaç perquè ens ompliu un qüestionari de valoració de la jornada. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui i fins l'any vinent.